Com has vist el partit? Bueno, primera part hem sabut patir, hem estat juntets, hem tingut 3-4 ocasions clares i les hem fotut, ells no han tingut pràcticament cap. I bueno, la segona part se'ns ha girat molt matiner, després ja ens hem tirat molt enrere i com tot l'any quan pequem de tirar-nos enrere ens costa tirar endavant. Però bueno, la feina ha sigut bona igualment. Tres detalls puntuals que ens han causat això, perdre un partit que teníem molt de cara. Bueno, és previsible que l'Europa sortís a la segona part amb més intensitat, no? Perquè no es podia permetre el luxe de perdre el primer partit del 2016. No? L'Europa necessita pujar cap amunt i per tant era o guanyar o morir. Nosaltres sí que ho hem advertit que passaria això, lògicament, tothom érem conscients. Passa que potser com a jugador no t'esperes que tan ràpid et marquin. No? També hem tingut alguna per acabar de matar el 3-1 i en aquest cas pues, també la diferència és aquesta. No? L'Europa s'ha pogut aprofitar les que ha tingut i bueno, sap greu perquè passes de guanyar un partit a perdre'l. No? Potser dius, mira, haguessis empatat com a mínim dins del que és un empat a casa, que tampoc no és molt positiu, però com a mínim continues sense perdre, continues amb la iniciativa. Bé, sap greu, però s'ha de fer la lectura positiva sempre de que estàs parlant d'una Europa, d'un equip que està per estar dalt. És a dir, que no ens hem d'enganyar, l'Europa ha d'estar dels quatre primers, a veure si arriba o no ho sabem. Nosaltres doncs, intentarem, com cada setmana, lluitar per estar el més amunt possible. Hem dos remuntades d'aquestes de que estem perdent de dos gols de diferència que hem remuntat, no? Crec que la primera part hem començat bé, hem tingut ocasions, però després hi ha hagut bastants espais i han sortit bé la contra. I a la segona part crec que hem sortit amb molta intensitat i no els hem deixat respirar i el gol ràpid de Pobes ens ha donat força per aconseguir la remuntada. La veritat és que no ens està passant diverses vegades i anem massa al filo de la navaja i al final jo crec que hem de sortir molt més conscienciats des del primer minut, perquè realment aquest equip, jo somio amb que jugui com va jugar els 60 minuts del Júpiter i la segona part d'avui. Aquest equip està capacitat per jugar així, el que passa és que bueno, no sortim amb l'actitud suficient segurament, o no sortim activats lo suficientment, ens pensem que, bueno, que anar fent, i llavors bueno, tenim petits errors que es converteixen en gols de l'equip contrari, que ens penalitzen dos errors, dos gols, penalitzats absolutament. Llavors, doncs, bueno, doncs, després tenen que treure i tenen que fer un esforç molt gran per poder treure aquests partits, perquè la tercera divisió és molt difícil remuntar un 2-0, més al camp contrari. Després, doncs, bueno, la primera part els mataries, la segona part, doncs, bueno, molt d'orgull i conscient que aquest equip, si tenen ganes i volen, doncs, poden arribar a fer aquestes coses que fan.